Ha començat la Challenge de la Plana en la seva quarta edició, ho ha fet a Vila-real. Hi ha moltes novetats en aquesta edició que torna després de que no es va poder realitzar llevat del weekend que va tindre lloc també a Vila-real, ciutat de la salut i l'esport, a l'any 2021. Novetats com per exemple serà el final a Eslida, com serà el proper diumenge a Sant Mateu, i la novetat a Vila-real ha sigut que no ha hagut contrarrellotge, que ha sigut una etapa en línia per el pantà de Ribesalbes amb una meta volant, amb un port de muntanya i amb un guanyador que la gent de Vila-real està molt contenta, com ho ha demostrat, perquè és el ciclista del Passarel·la Luchola, Víctor Gil Llorens. Enhorabona. Moltes gràcies. Has passat de ser el net de tele al papà de Martina. Sí, si no és. Sí, sí. Perquè t'abuelo sempre va viure molt el món del ciclisme. Sí, m'abuelo ha sigut ciclista tota la vida, des del jove fins major, ha sigut ciclista sempre. És una victòria molt emotiva perquè vas passar una malaltia en la que no sabíem si podies continuar practicant l'esport i això significa molt per a la teva família i també per a tu. Sí, si no és, vaig tindre un càncer ara farà 4 anys i la veritat que costa recuperar-se, però al final se pot dir que se recupera algú d'això. És dir, que allò de Vila-real, ciutat de la salut i l'esport, també està personificat amb tu avui, no? Així no és, sí. Bueno, com ha sigut l'etapa i sobretot aquest final en el que, jo diga, no podran avançar-se al pelotó perquè hi havia vent de cua i per tant, és molt difícil que algú s'escape. Primer han sigut 10 segons, després 15, després 17 i després l'esprint. Sí, venia una escapa que s'havia fet ahir en Ribesalbes, en la pujada de Ribesalbes, de 3, i un era Marzà, i ell aguanta d'ella soles i en la baixalla per la carretera d'Onda estava prou assequible agarrar-lo, he arrencat per ell, he pogut agarrar-lo i ja mos hem entès perfectament a relevos hasta Vila-real i mira, i al final he pogut guanyar jo. I com se posa d'acord, fa el releu i després dius, ara vaig a fotre, d'en quin moment l'has pogut fotre? Home, no és fotre, no és... Pues arribes a l'últim quilòmetre i busques a veure on és el millor moment. Ha sigut en la rotonda he pogut arrencar-li i ja no m'ha pogut agarrar. Quant de temps feia que no pujaves a un pòdium, Víctor? Pues fàcilment 10 anys. Des de la meva època d'amateur, que vaig acabar en el 2013, pues 10 anys. Ara aguantar aquest mallot serà fàcil, no serà fàcil. Ve l'etapa de Sant Mateu, Félix Casanys, que ha sigut el guanyador en les 3 edicions, que és el que té més coixinets, per cert, ja és el teu coixinet, per suposat. Va tercer, a Sant Mateu voldran apretar i aniran tots a per tu. Està clar, però bueno, nosaltres també tenim que jugar les nostres cartes i saber on podem estar i on no podem estar. Sant Mateu és una etapa paregulada d'avui, no és molt dura, però té una puja prou de meta i n'hi ha que estar ahí i aguantar i intentar arribar en un grup reduït i puntuar lo màxim possible. El maestrat d'ànima interior, que és també novetat a esta Challenge de la Plana en la quarta edició, que té el seu primer mallot groc de Castellón Escenario Deportivo. Des de Passarel·la Luchola, Víctor Gil Llorens, el net de tele i el papà de Martina.